Ja fa dies que l'empresa adjudicatària de la nova passarel·la que travessarà la riera al Mas Oliva treballa en l'execució del projecte de construcció d'una passera de taulons de fusta sintètica que tindrà una longitud de 16,8 metres i 3 d'amplada, protegit per una barana de barrots circulars d'acer corten inclinades de forma aleatòria, que travessarà la riera amb accés des del carrer Oslo. Sí, es va firmar l'acte de replanteig, que vol dir doncs, que s'inicien les obres, va ser a principis del mes de febrer. Les obres no es veuen gaire perquè certament la passera s'està fabricant en el taller i es vindrà doncs, a col·locar, igual que es va fer la passera del Rocallam o també la passera que tenim a sobre la riera Ginjolers. De moment han començat els treballs de fonamentació perquè doncs, que la passera s'aguanti doncs, sòlidament en aquest espai i tenim 4 mesos perquè l'obra sigui acabada. Segurament doncs, al mes de maig veurem finalitzada aquesta obra. L'actuació, un cop s'instal·li la passera que s'està construint als tallers de l'empresa adjudicatària, es complementarà amb la creació d'una placeta pavimentada que facilitarà l'accés des del carrer Oslo, on s'instal·laran bancs i arbres. L'obra total s'ha adjudicat per un import de 150.261 euros.